Avui a Canamaro han quedat en Rafael Quintana, l'esportista de carreres de fons més lleuretjat dels darrers anys a Menorca. Rafael, és cafè sense sucre. Quins sacrificis més fa un atleta per estar a un nivell d'èlit? Jo crec que quan tens un objectiu pues, per arribar a ser màxim de competitiu per aquell objectiu pues, necessites darrere fer moltíssims de sacrificis per poder tenir el màxim de confiança possible per aconseguir aquell objectiu. No? Jo pues, des dels 10 anys que vaig començar l'atletisme, sobretot quan ja tenia 14-15, pues, vaig començar pues, a veure que si volia córrer, si volia rendir, anar a campionats de Balears, a campionats d'Espanya, pues, necessitava bueno, viure l'estil de vida de l'esport. No? Això significa que cuidar tens l'alimentació, descansar bé, clar, no sortir de festa, perquè la festa ja sabem que el que dur, no? Molt durar no dur res de bo. I, bueno, i me vaig centrar moltíssim en el tema de les competicions, campionats. Vaig pues, introduir el món de l'atletisme i, bueno, i això fins en aquests moments. Ara mateix això del cafè sense sucre, que has dit, això va ser l'any passat, en el començament de temporada, de setembre, vaig decidir, com que tenia menys hores per poder entrenar, pues, vaig decidir me llep la sucre, me llep la sal, me cuido més en l'alimentació i això compensarà que no tingui tantes hores per poder entrenar. Tu saps que això és bo? El cos no necessita sucre, demana? Sí, necessita sucre, però amb els aliments naturals, no amb aliments manipulats, ni et sobra de sucre que li posem en el cafè, ni un abús de sal en els menjars, sinó de per si l'alimentació, el menjar ja endur. És d'acord d'èlit no dura tota la vida de gran, que vols ser? Sí, doncs jo sempre he tingut clar que viure només de so, doncs no... O sigui, a part que... per viure de l'atletisme estan entre els millors d'Espanya, anar a campionats del món, vull dir, és molt complicat. Sempre vaig tenir clar des de jove que havia d'estudiar, que m'havia de formar, sempre pues, intentant pues, trobar una estoneta per entrenar. No, l'esport no dura tota la vida, però bueno, jo m'agradaria per estar competint, però més en van pues, m'agradaria pues, poder ajudar a joves a poder aconseguir els seus objectius i contribuir en ells. Pues a nivell acadèmic pues, he estudiat la carrera de mestre, qualque dia m'agradaria arribar a ser mestre. I, bueno, i ara pues, a nivell polític, que ara tinc la sort de poder representar a no? En les àrees de festes, esports, joventut, fires i mercats. A tres nivells, quina seria la pica? A nivell esportiu, que t'agradaria dir l'he aconseguida i que encara no la tens. A nivell professional i a nivell polític. Molt difícil, eh? Són tres tuits. Això, vaja. A nivell esportiu, pues ara m'agradaria aconseguir anar al Campionat d'Espanya de pista d'estiu, que és a Gijón, dia 25 de juliol. A nivell professional, qualque dia m'agradaria pues, arribar a ser mestre, i també no descarto pues, arribar a aconseguir la carrera de dret, que m'ho vull treure. No ho dubtam, eh? La disciplina que ets capaç d'imposar. I després, a nivell polític, per jo, pues, ara mateix, estar de regidor de l'Ajuntament d'un ses àrees que duc, per jo ja és quasi estar a dalt de tot. Vindrà, no sé. En la autodisciplina que t'imparteixes estem seguríssims de que totes aquestes fites estan en el teu abast i, bueno, vint i teu estarem allà per filmar-les quan faci falta. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.